porta crosses ben col·locat. Porta, porta crosses. Primer cordó. Segon cordó, escaleta. 5 segons. Desplaçar els terços, eh? 6 drets, que està bé. Vinga, tothom a 6, eh? Que està molt bé. Miques tot, eh? Miques tot. Entreu una mica els terços, els quarts. Va pagant. Vale, que està bé. Sense grans correccions, que està molt bé. Vinga, ja està bé. Sí, està molt bé, no? Avall. En silenci, home, que està molt bé. Ara. Molt bé, el folre, el peu i les manilles, molt bé, eh? Seguim, seguim. Seguit, Alba, Marta. Gràcies.
deixem. Que bé, igual, està descarregat això, eh? Va, va! Estan treballant encara, va, home! Estan aquí al peu, aquí, que estan a l'escala.